Els habituals a la ciutat esportiva de Níjar que ho tindran difícil aquest diumenge. A les 12 juguen l'Espanyol B i el femení. El filial rep el Terrassa. Les noies s'enfronten al Saragossa. Els de David Gallego volen la novena victòria consecutiva. Les de Joan Bacardit, derrotar a un rival directe en la lluita per la permanència. El diumenge serà un partit especial per David Gallego, que va jugar 4 temporades al conjunt agarenc. El tècnic blanquiblau espera que l'equip mantingui la mateixa línia que en les últimes jornades. Entrenamos, competimos, intentamos sacar rendimiento, intentamos que los chicos entiendan que nosotros, aparte de competir cada semana para intentar ser mejor que el rival, pues estamos en una entidad que estamos en un filial y que los jugadores tienen posibilidad de tirar para arriba. Estamos trabajando el día del Terrassa para ser mejores que el Terrassa, no hay más. Independientemente de que lleguem una victòria, ninguna, lleguem 7. Para eso es una cosa secundaria. El femení, per la seva part, juga davant el penúltim classificat, tot i que el Saragossa ha plantat cara a tots els seus rivals, com recorda l'entrenador blanquiblau, Joan Bacardit. Excepte el primer partit contra el Barça, que perden descaradament, els altres només perden per la mínima. Vull dir que no crec que l'equip esperi guanyar i guanyar amb facilitat i molt menys. Vull dir que haurem de treballar i lluitar per emportar-nos algun punt. Per últim, no ens podem oblidar del juvenil A, que juga al camp del Girona a 2:15. Els de Luis Blanco els espera un partit molt complicat davant una de les revelacions del campionat. Molta sort a tots!